Som-hi. Hola, bon dia, bona tarda, bon vespre, mai millor dit, perquè això estem aquí amb diferents franges horàries i uns estan fent el cafè i els altres les birres ja. Soc Sergi Marzabal, el webmàster de Catalans al Món. M'agradaria presentar-vos i convidar-vos en aquest workshop de fotografia que ens donaran per un costat el Carlos Monforte des de Singapur i el Jordi Prats des de Nova York. El Carlos Monforte fa unes fotografies al·lucinants, flipants, ja les veureu. Ell fa fotografia de paisatge urbà, que són fotografies que encara que sembli que és cosa de clic-clac, que són hores i hores i hores i molta, molta feina, ja ho veureu, és una flipada. I el Jordi Prats ens explicarà també la màgia del macro, que és per mi és màgia i que requereix també una feinada impressionant. Gràcies a tots dos pel vostre temps i el temps que us heu dedicat aquí i sobretot el temps que heu estat preparant això i quan vulgueu podeu començar. Molt bé, Sergi, fantàstica introducció. Bé que se va anar afegint gent a poc, amb la qual no hi ha problema. Doncs, tal com has comentat, jo faré una introducció al que és el món del macro. La duració estimada de la meva part serà d'uns 20 minuts. Després donaré pas al Carlos, que ens explicarà el seu fantàstic projecte de Blending in Time. I després, al final, donarem una mica de temps per preguntes de les dues temàtiques, d'acord? Aleshores, sense més, anem a començar. Al principi us he posat unes quantes imatges per veure una miqueta de què estem parlant quan parlem de macro. Aquestes imatges les he fetes totes jo, són totes meves, i veureu una miqueta què és el meu interès dintre del món del macro, perquè macrofotografia realment n'hi ha molts tipus. Després ho veurem amb més detall, però la meva introducció en el món del macro va ser una introducció vinguda, diguem, del món natural. Jo aterro el 2012 a Kuala Lumpur, començo a veure la meravella dels boscos de la zona, tant de Malàisia com d'Indonèsia, i vaig començar a introduir-me en el macro per poder fotografiar tot tipus de bitxos que me trobava. Les fotos que esteu veient aquí, però, són totes fetes aquí, a Nova York. O sigui que aquests bitxos no són d'Àsia, però us dona una mica la idea de quin és el meu interès dintre del món del macro. Després també m'ajuda molt a entendre el món natural, per dir-ho així, perquè clar, jo faig aquesta foto, per exemple, que és una mantis asiàtica, la faig aquí a Nova York. Jo en el moment que faig la foto no sé quina espècie és, però faig una recerca. Faig una recerca i pel color, pel tamany, per diferents històries, acabo identificant-la. O sigui, la meva passió no és només la foto, sinó després també la identificació dels bitxos, i arrel d'això començo a donar-me compte del problema que hi ha al darrere, perquè aquesta és una espècie introduïda, etc. Podeu veure, per exemple, això són unes llavors que estan dintre encara del seu receptacle, que s'acaba d'obrir i amb el vent començaran a volar. Estem pensant que aquestes llavors fan una cosa com 2, màxim 3 mil·límetres. Aquí ho veiem gegant a tota pantalla, però realment fer això en una sortida de camp on les condicions de llum no són bones, potser fa vent, etc., té una sèrie de challenges. Després jo explicaré més en deteniment, però el fet de fer fotos en entorn natural no té absolutament res a veure amb fer fotos macro-estudi. En un entorn controlat com és un estudi, tu tens la llum perfecta, pots utilitzar el trípode, jugues amb l'obertura, jugues amb tot. En canvi, si tu estàs fotografiant bitxos que estan en moviment, alguns se mouen molt ràpid, primer comencem ja que t'has d'oblidar del trípode. A part, el tema d'enfocar un objecte tan petit i en moviment
requereix d'una tècnica molt especial. Per això, com a introducció, el que es volia fer entendre és que no hi ha un sol tipus de macro. Depèn del teu interès, doncs hi ha una sèrie d'eines o de tècniques i avui us faré una petita introducció amb un parell d'elles, per dir-ho així. Primer començaríem amb definir què és macro. Una fotografia macro és aquella on el subjecte, el que estàs fotografiant, és igual o més petit que la mida del sensor. O sigui, quan tu tens, per les imatges que teniu aquí, la mida real reflexada en el sensor de la càmera, estem parlant ja de macro, amb una relació de 1 a 1. El ràtio, que és això, l'1 a 1, el ràtio de reproducció, descriu quant de prop estem enfocant. I la magnificació s'entén com a ràtio entre la mida de l'objecte quan és projectat en el sensor versus la seva mida real. Per tant, 1 a 1 vol dir que el tamany del que tu estàs fotografiant és el mateix en la vida real que en la projecció del mateix en el sensor. Si el subjecte té una projecció en el sensor de 10 mil·límetres, com a exemple, i en mida real fa 20, la magnificació serà de 1 a 2. Doncs aquí podeu veure alguns exemples. 1 a 2, evidentment, es fa més petit, 1 a 4 més petit, 1 a 8 més petit, i tot el contrari, 2 a 1 és el doble de gran. És un concepte molt bàsic, però que ens ajuda a centrar una miqueta el tema de la magnificació. Després veurem com podem fer aquesta magnificació amb diferents sistemes. Doncs per què s'utilitza el macro? És una fotografia de primers plans, evidentment, que permet veure detalls que a simple vista no podem veure. Això serveix, per exemple, per fer catàlegs de joieria, coses d'aquest estil, però també pel tema del món natural. Tant estem parlant d'insectes, de plantes, de coses molt petites que ens poden ajudar després a ser identificades, etc. I tal com he explicat, hi ha molts diferents camps dintre el macro. El macro de camp, d'estudi, el macro extrem, de fotomicrografia, que ja intervenen microscopis, etc. Aquí, en pantalla, el que podeu veure és la punta d'un llapis d'IKEA. Aleshores, aquest és l'equip que jo utilitzo, que no és res de l'altre món, però és més que suficient, diguem, per les necessitats que jo tinc, per el que jo busco. I, en general, el que se pot utilitzar per fer macro, ho teniu a l'esquerra, un objectiu que sigui macro, directament, els tubs d'extensió, que ara en parlarem, els anells inversors, lents d'aproximació, anells d'acoblament. Ja si tu prens a nivell més científic o si vols veure les escames que té l'ala de la papallona, etc., estaríem parlant de microscopi digital. I després ja a nivell ja molt professional i sobretot tant d'estudi com de camp, però hi ha un altre nivell absolutament l'ús de raïls graduats i, evidentment, imprescindible el tema de flaix i els difusors de flaix. Si mireu a la dreta i veieu una miqueta tot el material que disposo, veureu des del disparador a control remot. Això es fa perquè tinguis la mínima vibració quan dispares. Evidentment, això no ho puc fer servir en treball de camp, però sí en treball d'estudi des de casa. L'EICAP em sembla una tonteria, però quan estàs intentant enfocar un bitxito que fa 2 mil·límetres, qualsevol llum que t'entri pel costat molesta molt i fa que no puguis veure realment què és el que estàs enfocant. Llavors, una tonteria com l'ús d'un EICAP que te protegeix d'aquesta llum lateral quan estàs fent la foto és molt útil. El que aquí posa Rhinox DCR 250 no és res més que una lupa que s'acopla al final, ara ho veurem. Aquest és el meu objectiu macro per excel·lència, que és el Canon EF100. Després utilitzo un parell de tubs d'extensió, la meva càmera, que és una 70D, el trípode, que ja et dic, no l'utilitzo en sortides de camp, però sí quan feia algun invent a casa, diguem, o d'estudi. I després el que sí que és imprescindible és el flash i els difusors de flash, que aquí hi ha molta cosa del que es diu fet artesanalment, do it yourself. Després ho veurem. Si anem continuant,
Aquest és l'objectiu que jo utilitzo i, evidentment, si ets usuari de Canon, és el que jo recomanaria com a entrada en el món de macro. Una lent de macro és aquella que et pot donar com a mínim un US1, d'acord? Això vol dir que els objectes que tu fotografiïs estaran en la mateixa mesura projectades en el sensor, que és una mica el mínim que es demana. Doncs aquest objectiu és fixe, vol dir que és 100, no pots fer TLRs, d'acord? Amb una apertura màxima de 2,8, la distància focal més propera és de 30 centímetres, o sigui que te pots aproximar realment bastant. Penseu també que aproximar-te més comença a tindre molts problemes de llum, d'acord? Amb la qual cosa, encara que tiris amb flash, si el flash el tens muntat a la màquina, a menys distància, realment el flash ja no està enfocant el bitxo perquè, evidentment, tens el zoom. Llavors, aquí és quan intervé també el tema dels difusors, difusors que són capaços de dispersar més la llum. Magnificació real. I després, molt important, l'estabilitzador d'imatge. Per què és molt important? Perquè al final pensa que si estàs disparant a petits elements en moviment, ho hauràs de fer manualment, o sigui, sense ús de trípode. Aleshores, si estàs disparant intentant perseguir un bitxo que està corrent, és molt important que a l'hora de disparar tinguis l'estabilitzador que t'evitarà que surti borrós la imatge. Aquest és la primera aproximació que vaig tindre al món de macro a través de tubs d'extensió, perquè és una manera molt fàcil, molt senzilla d'aconseguir resultats bastant acceptables. És una solució de baix cost. L'únic que t'està fent un tub d'extensió, que podeu veure en la foto, no té lent. L'únic que està fent és allargar la longitud de l'objectiu. Aleshores, com podeu veure aquí en el text de l'esquerra, a l'incrementar la distància entre el sensor i la lent, que és el que fas al posar aquests elements entremig, s'augmenta el subjecte. Aleshores, això té una sèrie de connotacions, diguem, arriba menys llum en el sensor, en alguns casos es perd el contacte electrònic, el que això suposa a nivell de control de diafragma, enfocament automàtic, i després també n'hi ha de diferents tamanys, 36, de 20, de 12, etc. I es poden ajuntar els uns i els altres. I per posar un exemple, amb una lent estàndard de 35 mil·límetres, que no és macro, amb un tub de 36 pots obtenir una magnificació de 2:1. Vull dir que és un resultat interessant, tot i que no estem parlant d'un nivell de qualitat molt alt. Llavors ja depèn una mica del que tu esperis de les teves fotografies del món macro. Els anells inversors. És aquesta peça d'aquí, és un anell que se col·loca entre l'objectiu i la càmera, però que permet posar la lent del revés. Aleshores, això també està fet per utilitzar lents estàndard, o sigui, com una mica un pas previ abans de comprar-te un objectiu macro, que són bastant cars, pots utilitzar aquest tipus de sistema com és l'anell inversor. Aleshores, les lents macro no estan optimitzades per proporcions de reproducció petites, llavors l'invertir-la lent permet utilitzar les proporcions recíprocament. Aleshores, realment allarga moltíssim la mesura del subjecte. Anem veient altres solucions abans d'entrar ja en el projecte. Les lents d'aproximació. Aquestes lents s'enrosquen directament on se posa el filtre, al final de la lent. La que tinc jo és una Rhinox. La Rhinox no necessita enroscar-se, sinó que té un sistema de clipatge universal. Al final el que estàs fent és posar un element òptic més al final de la teva òptica. Té una sèrie d'avantatges i una sèrie d'inconvenients. Evidentment, un gran avantatge és que amb un objectiu senzillet no macro tens un gran augment. Els augments aquí estan marcats amb dioptries directament. Desavantatges, jo diria que al voltant de la lent tens una bona definició en el centre, mentre que en els extrems se perd una miqueta, però és
és una bona eina bastant econòmica també d'iniciar-se en el mundillo del sí. Evidentment, pots conjugar amb tots els elements que he anat parlant fins ara. O sigui, pots posar tubos, més tubos, menys tubos, pots posar la lent al final, depèn del que estiguis fent. Però això ja és un nivell ja molt professional, que és l'ús de rails. L'avantatge que tens a utilitzar un rail és que pots tirar tot un seguit de fotografies a diferents distàncies. Aleshores, cada vegada que tu mous la càmera, estàs enfocant una part diferent de l'objecte o de l'insecte o de la flor. Aleshores, al final acabes tenint, per dir alguna cosa, 25, 50, 80 fotos, les que siguin, on tu tens 80 zones enfocades diferents. Aleshores, el que necessites és un software, tipus Lightroom, tipus Photoshop, n'hi ha d'altres, evidentment, que el que te farà és juntar totes aquestes fotografies. Software és intel·ligent com per saber exactament com coincidir una foto amb l'altra i només agafar de cada una de les fotos la part que està enfocada. I això és una cosa que es fa automàticament amb software. Després n'hi ha de més senzills i de més complexes. N'hi ha rails d'aquests que els bellugues tu manualment amb una rosca, i n'hi ha d'altres que estan totalment motoritzats, llavors tu dius exactament quantes fotos vols, la distància a recórrer, etc. Aquí tenim una primera consideració tècnica, que és la profunditat de camp. Per entendre una miqueta, perdoneu si és molt bàsica el que estic explicant, en una apertura de F2 t'entra molta llum, però com podeu veure, molta part de la imatge està desenfocada. Amb una F32, així de petita, t'entra poca llum, però aconsegueixes una profunditat de camp ja molt més gran. Això és especialment important en el món del macro, ja que tu estàs fotografiant a vegades subjectes que poden tenir de 2 a 5 mil·límetres i en seguida estàs fora. En seguida te queda parts de l'animaló poc nítides o directament borroses. Llavors, intentar jugar en la profunditat de camp és un bon consell. Això té una sèrie de limitacions. Clar, com més profunditat de camp busques, menys llum entra, per tant, has de jugar amb el flash. El flash també te limita la velocitat, perquè, clar, no pots tirar ràfegues a la velocitat que tiraries sense flash. Una sèrie de pros i contres, però s'ha de jugar. Aleshores, aquí veieu una miqueta la importància de la il·luminació i alguns exemples. Al principi jo vaig començar amb aquest tipus de difusor molt casolà, en el qual jo acoplava el difusor estàndard del meu flash de Canon amb una sèrie de velcros, acoplava i desacoplava el difusor. Això és bastant senzillet, n'hi ha de molt més complexos. En el món macro, sobretot de gent que fa macro de bitxos, els agrada molt inventar, i he vist tot tipus de muntatges al voltant de la lent per difuminar millor la llum. Però avui en dia hi ha multitud d'opcions en el mercat. Podeu veure, per exemple, aquesta, en la qual realment els flashes estan enfocant el subjecte que quedaria davant de la lent. Aquest és el que jo faig servir actualment, que també és molt simple, s'agafa directament amb una goma amb el flash, però al final, per mi, el que jo faig és més que suficient pels resultats que jo estic buscant. I, sense més, deixeu-me que ja entri en el que és el projecte que us volia explicar, que no és del món dels insectes, sinó que és més de foto d'estudi. Aquí podeu veure les especificacions. Vaig fer servir, com que he dit, tot l'arsenal. La lent, la macro, la Canon EF100, amb els dos tubs d'extensió, des de la lupa de Reimann. Tenim una mica les especificacions. Un dels detalls interessants que crec que s'ha d'explicar és aquí he reproduït una mica com ho vaig fer. Evidentment, jo quan vaig fer la foto no vaig tirar aquestes fotos, les he reproduït per poder-ho explicar aquí. És senzillament jugant amb el viewfinder, tu fas zoom i llavors estàs veient amb bastant de detall què és el que estàs fotografiant.
perquè al final el granet de sal i el granet de pebre no fan més que 2 mil·límetres cadascun. Aleshores, enfocar utilitzant el visor és complicat, és una mica com el que ja us he explicat quan estàs en el camp i quan vols una foto que quedi el millor possible, doncs evidentment si ho pots fer en estudi, en trípode i amb unes condicions d'il·luminació pròpies, doncs molt millor, no? I, bueno, perquè ja m'estic extenent massa, estic passant dels 20 minuts que havíem parlat. Aquesta és l'última slide. Aquesta és la foto, diguem, tal com la vaig tirar, amb RAW, això sí, i això és com queda després d'haver-la processat. Per què tirar en RAW? Bueno, si en RAW, quan tires en RAW, no se comprimeix la imatge, com quan passa quan tires en JPEG, per exemple, i aleshores diem que la informació, la data que emmagatzema, és molt més que no pas si tires en altres formats. I això, quin avantatge té? Doncs que tota aquesta data, encara que no sigui, diguem, visible, ho notes perquè pesa molt la foto, no? Doncs després a l'hora d'editar-la, diguem que tens uns marges molt més amplis d'edició. Quan estàs editant les sombres, els brillos, el color, etc. Fins aquí una mica la meva explicació sobre el món del macro. Com haureu vist, se centra bastant en com aconseguir bons resultats d'una manera més o menys econòmica, sense gran inversió. I espero que us hagi semblat interessant. Doncs vaig a tancar i donar-li pas al Carlos, que ens parlarà del seu projecte de Singapur. Vaig a passar-te, Carlos, el control. Molt bé, Jordi, moltes gràcies. Fantàstic la teva presentació de macro. M'encanta. La veritat és que m'encanta el macro i portar-ho més amb els tubs i amb les lents sobre el CNL és... M'encanta la teva salt en pepa. Molt bé. Gràcies. Bé, jo faig una petita presentació sobre el que he preparat. Veieu ara la meva presentació, deixeu-me preparar. Molt bé, aquí està. Bé, la meva presentació és sobre panorames, sobre la ciutat. En aquests 2 últims anys, lògicament, sense viatjar, les fotos són totes de Singapur, com no, estem tots dintre del mateix. Jo parlaré una mica menys de lents i de càmeres, al final parlaré de l'equip que estic utilitzant, sí, però per mi l'equip és important, però no tant. Penso que fotografies de paisatges i fotografies de ciutats les pots fer pràcticament amb qualsevol càmera. I el que faré és explicar una mica més en detall de quina manera edito les fotos i com treballo amb elles. Perquè al final disparar ho fem tots amb la càmera. I d'una forma molt bàsica només us heu d'imaginar que la càmera està sobre el trípode i el que faig és moure d'esquerra a dreta o de dreta a esquerra. Em veieu tots? Sí. Veieu que estic parlant. Veieu també la meva pantalla ja? Sí, correcte. Molt bé. Doncs bé, comencem al principi. Per què panorames? La presentació la tinc en anglès, perdoneu, és la forma amb la que treballo aquí, però la farem en català, que és com estem parlant de tots. O sigui, per què panorames? Simplement perquè en panorames podem agafar més informació, la fotografia és més àmplia, aquest és un dels punts principals. I segona, quan dispares sobre ciutats o inclús en paisatges també, però quan dispares sobre ciutats moltes vegades és difícil d'estabilitzar la càmera. De vegades és més interessant, per exemple, com en aquesta foto d'aquí, fer més al cel o de vegades estàs més interessat en el terra, amb la qual quan estàs disparant en el cel, els edificis de la dreta i de l'esquerra de la càmera sortiran tots inclinats. L'avantatge amb els panorames és que quan fas l'autoalineació dels panorames en Photoshop, tots els edificis esdevenen directament verticals, que és la seva forma natural. Bé, ho explico aquí.
Aquest és un petit panorama de 14 fotos. De les 14 fotos hi ha la base de la panorama, que és de la foto de la 1 a la 4, de la foto 1 a la 4, perdó, de la 1 a la 6. De la 1 a la 6 és la base del panorama i de la 7 a 14 són els diferents linings, les diferents llampecs que van passar durant aquesta tarda. Bé, doncs ho explico. Això seria la base. Com veieu, els edificis a dreta i esquerra estan inclinats perquè on estava el meu focus era sobretot en el cel, que és on anava a passar, on passava tot. Inclús quan vaig fer el panorama a la fotografia número 5 ja va haver-hi un dels llampecs. I després veieu que, com a forma de detall, aquestes fotos d'aquest panorama van ser durant 1 minut aproximadament disparant. Sempre normalment intento no variar l'ISO, l'ISO és sempre 100, i per ciutats entre apertura 8 F11 o F8 o F11, depèn de quin tipus de fons realment tinc. I aquí vaig estar utilitzant filtres, és durant la tarda, o sigui que vaig estar utilitzant el que és el petit stock de Lee, que és un filtre que em dona el permís de disparar fotografies amb temps més llarg, com són aquests 5 segons, tot i que no era de nit encara, era només les 7. Aquí seria l'hora blava, per dir-ho d'una manera. Després, aquí teniu la resta de fotografies, que són els llampecs. I el que faig és simplement una primera edició sobre Lightroom, en la qual treballo amb el balanç de blancs. A part de treballar amb els balanç de blancs, vario alguns colors i la profunditat. I després directament els envio a Photoshop. I un cop els envio a Photoshop, és simplement demanar que faci una alineació de les fotos, que és el que veieu aquí. Totes les fotos estan alineades. I el que esteu veient és que els llampecs, de fet, estan de forma transparent, amb la qual només veieu la part amb la qual hi ha més llum, que són els llampecs directament, i la resta és el fons de panorama que teníem. Els llampecs estan tots aquí, no vaig estar movent la càmera, però tenim un panorama que està creat, que és el panorama de fons. Llavors, faig l'autoalineació en Photoshop i directament faig el blending, o sigui, el que és creo el panorama sobre la base, sobre les 6 fotos que hi havia de base, de manera que tinc el panorama sencer i després manualment afegeixo cada un dels llampecs. De manera que amb un sol treball final tens el que va passar durant aquests 10 minuts, des de les 6:57 a les 7:03, menys 10 minuts, 6-7 minuts. Totes les fotos de llampecs durant aquests 6-7 minuts ajuntades amb un sol panorama. I com veieu, aquí no hi ha problema amb els edificis, tots estan rectes, estan verticals, com comentava prèviament. Bé, aquest seria un panorama bàsic, és un panorama simplement amb 14 fotos, i aquest seria un panorama una mica més complicat en el sentit que, en realitat, des de les 7:10 a les 7:18, només 8 minuts de diferència, però en aquesta hora és quan passem aquí a Singapur de la posta de sol a l'hora blava, i inclús hi ha 2 fotos extres en el panorama, que són els llampecs de la dreta, que van ser les últimes fotos. Realment el panorama són 2 minuts de panorama, però les últimes fotos són les dels llampecs. I el que faig és fer una composició en la qual ajunto totes les llums de la posta de sol amb l'hora blava, inclús vam tenir un petit arc de Sant Martí, i aquestes 2 fotos de llampecs que tenim a la dreta. Bé, simplement aquí veieu totes les fotos. Aquí veieu les diferents fotos. Com comentava, les 2 de baix van ser disparades aproximadament uns 6-8 minuts després del panorama sencer, i el que faig és adjuntar en tot el panorama aquestes 2 que em donen la visió de la nit
i la visió dels llampecs. Bé, aquest seria un panorama que mostra des del dia, el que seria des de la posta del sol fins a la nit. Després, en realitat, treballo molt poc amb panorames singulars, amb panorames simples. Normalment treballo amb el que es coneix com HDR, que és amb múltiples exposicions, sobretot quan és la posta de sol, quan és la tarda, abans de la nit. El que faig és disparar amb la càmera amb 7 exposicions diferents, amb el que es diu bracketing, i el que fa és disparar amb l'exposició que jo he posat a la càmera, si he dit que és U20 o U30, i fer 3 disparos més ràpids i 3 disparos més lents. D'aquesta manera el que aconsegueixo és tenir totes les llums. En una fotografia com aquesta, el que fa és que la diferència entre la posta de sol i els carrers o els jardins és molt gran. Si intentes fer-ho tot amb una sola foto, la posta de sol és molt brillant i la resta de les parts són molt fosques, o al revés, quan intentes fer que els carrers siguin clars, la posta de sol esdevé totalment blanca, perds tot el cel. Llavors, amb aquest sistema, fent múltiples exposicions, el que fas és, un cop ajuntant les diferents exposicions, aconsegueixes una fotografia única amb totes les llums. Tot és sobre el llum. O sigui, aquesta foto està composada de 266 fotos, en realitat. Veieu que anem pujant en número de fotos, en quantitat de fotos. I bé, el que són fotos disparades entre les 6:40 i les 8:26. És una que estic fent força últimament. Aquest tipus de panorames és el que jo anomeno blended on time, que és combinats en el temps. O sigui, al final el que veus és en una sola foto la posta de sol, però veus els light rails, o sigui, les llums dels cotxes corrents pel carrer, veus tots els edificis amb les llums enceses i és una que és impossible amb una sola foto. Això no passa quan estàs disparant a les 6 de la tarda o a les 6:40, però passa quan estàs disparant a les 8. I el que faig és combinar les diferents fotos totes juntes. Ara explico com. O sigui, en un principi hi ha un panorama amb HDR, que és el panorama de fons, és en realitat el panorama que ens dona aquest cel i molts dels edificis. Aquí el veieu. O sigui, en realitat, d'aquestes 266 fotos, 91 són aquestes fotos d'aquí, de la 1 a la 8 seria la primera foto de l'esquerra, que combinada fent l'HDR crea aquesta foto, la foto número 7, i així successivament fins que tinc tot el panorama creat. Totes les fotos estan combinades de cada 7 fotos en faig una, faig un TIFF, i després amb aquesta foto, després de fer l'HDR, ho envio a Photoshop i faig el panorama. Llavors, el que fem és, si veieu en aquesta foto, hi ha més panorames, per exemple, de la 128, no, tinc masses coses aquí davant. De la 128 a la 136 és un panorama, de la 137 a la 154 és un altre panorama, de la 155 són diferents panorames, tots fets sobre el mateix, sense moure la càmera, només movent-la d'esquerra a dreta, i el que faig són fotos durant el temps, durant tota la tarda. Llavors, un cop he creat els HDR de la primera foto, els ajunto amb aquests panorames següents, amb aquestes 175 fotos, i ho envio tot a Photoshop. Quan un cop ho envio a tot a Photoshop, faig l'auto-align, o sigui, l'autoalineació de totes les fotos juntes i em dona això, em dona aquests 11 panorames diferents. Si veieu, aquest panorama de la dreta és el panorama que havíem creat amb l'HDR, que de fet és el que més s'assembla a la foto final, i llavors tenim aquests panorames dels quals, per exemple, puc treure la llum del sol o puc treure pas dels edificis que m'agraden que no pas en la foto de HDR, o part de les llums de l'hora blava amb aquests 3 panorames d'aquí, o després les llums sobre la ciutat
i els trails dels cotxes, les llums creades per la circulació dels cotxes en aquestes fotos de nit. Llavors, el que faig és, un cop estan totes posades una enfrente de l'altra a Photoshop, creo els panorames i manualment extrec de cada foto el que més m'agrada per fer la foto final, per crear la foto final. O sigui, al final sí utilitzo les 266 fotos, però faig un únic projecte. Això, lògicament, porta molt de temps. Necessito moltes vegades, comento aquí, entre 20 i 50 hores, de vegades més. L'ordinador necessita moltes hores, moltes vegades, per treballar en el que és, per exemple, l'alineació. En aquest cas, hi havia 100 i pico fotos enviades a Photoshop, però a vegades treballo inclús amb 300 fotos. Quan envio totes aquestes fotos a Photoshop i demano que faci l'alineació, durant molts dies el que faig és intentar fer-ho durant la nit, me'n vaig a dormir l'endemà al matí i ja estan autoalineades i continuo, perquè moltes vegades necessito 3, 5, 7 hores realment només per alinear aquestes fotos. I el meu ordinador no és molt nou, però no és tan vell. Però bé, després, ara parlaré d'altres tipus de panorames creats exactament amb el mateix sistema i de panorames una miqueta diferents. Sisplau, Jordi, quan no vaig comprovant el temps, quan vegis que m'estic allargant molt, em dius, escolta'm, Carlos, comencem a tallar. Gràcies. Bé, aquest seria un altre panorama. És un panorama que... Perdona. És un panorama que està creat amb el que són 12 minuts, com podeu comprovar aquí, de les 7 i 8 a les 7 i... Perdó, 12 minuts. No, 12 minuts. 32 minuts. De les 7 i 8 a les 7 i 40. Hi ha una base, que és la base del panorama, i després estan tots els llampecs, tots els diferents llampecs. Quan fas panorames, per exemple, que són en natura, que és amb aquestes tormentes, no poden ser panorames que fas amb moltes hores de diferència perquè els núvols varien, els núvols es mouen i llavors és molt difícil combinar els núvols i els llampecs, per exemple. Però bé, llavors, lògicament, hi ha els panorames, el panorama de la tarda, com veieu, encara hi ha sol aquí, i llavors el panorama de la nit i de les llums de nit. Aquesta d'aquí és, cada cop anem pujant més, 834 fotos, fetes entre les 6 i 10 del matí i les 7:44 del matí. Per què? Imagineu-vos que, si veieu aquest cel, només parlant del cel, a part que, com comentava, hi ha les fotos de la nit, o sigui, hi ha les llums de la nit sobre el que és ja el dia, si només parlem del cel, quan tens aquest cel blau, no és terrosa, perquè o quan hi ha aquests colors de cel blau, el rosa ja ha desaparegut. Quan tens el cel rosa, quan és l'hora blau o l'hora rosa, no hi ha aquest sol taronja. Quan aquest sol estava amb aquests colors taronja, el sol no estava aquí dalt. O sigui, només parlant així, podeu imaginar-vos que per fer el cel he combinat 4 panorames. Llavors, per mi és crear la imatge amb el que jo he viscut durant aquestes hores, durant aquestes 2, 3, 4 hores que he estat disparant i crear la meva millor imatge amb tota la informació que he recol·lectat. Bé, això és aquí a Singapur també, és el temple del Buda, el mateix. Un munt de fotos juntes i amb els light trails. Aquí l'únic que sí que és irreal és la lluna. En realitat la lluna era un punt de blanc, semblava un defecte a Photoshop i la vaig fer més gran per donar-hi més sentit, perquè o l'esborrava o la feia més gran. Molt bé. Això és a Marina Bay Sands, tots coneixeu el lloc. Carlos, perdona que t'interrompeixi, com que ets l'administrador, em diuen que hi ha gent que està esperant. Pots donar-los pas, o sigui, els pots acceptar, sisplau? On ho haig de fer això? A la pantalla del Zoom té que sortir que hi ha gent... Sí, ja està. Sí, ja està. Perfecte, gràcies. Molt bé. Doncs, hola, benvinguts a tots de nou. Bé, estava parlant sobre Marina Bay Sands, sobre aquest panorama. Aquí tornem al mateix. Hi ha diversos panorames HDR
per fer el que és l'hora de la posta de sol i l'hora blava, que aquí és hora blava amb els cels blaus i taronges i roses. Llavors, a més, vaig utilitzar filtres per poder tenir les aigües de la Marina Bay calmades, totes amb reflexions, i llavors també les llums de la nit, amb les nits de la ciutat i el que són les diferents llums dels diferents edificis. Aquesta és una foto divertida, se'm va caure la càmera a l'aigua. Bé, més o menys. Això també és a Marina Bay Sands, hi ha un petit bassals on hi ha aquests peixos. És una foto molt interessant, és una foto molt típica a Singapur, tothom posa el trípode i fa la foto amb la qual els peixos veuen a dalt. I jo vaig voler-ho fer una mica més complicat, torna a ser el mateix, és un panorama, amb fotos HDR per començar a fer el que és la posta de sol i llavors panorames simples per el que són les llums de nit. I el que vaig fer és, per fer una mica més clar, tinc les fotos de com vaig muntar-ho, vaig posar $12.000 d'equip dintre d'una peixera de $30. És una mica més car, però és el que hi ha. Llavors vaig enganxar unes parts metàl·liques aquí a la peixera, vaig estudiar primer el lloc i el bo és que aquí a Singapur la gent no et molesta si no fas res massa estrany. La gent passa i et mira, fa fotos de tu, però això és tot. I vaig col·locar aquesta peixera, una peixera de vidre, en un dels costats d'aquesta peixera gran, i és com vaig crear la foto. També dintre de la peixera hi ha poc espai, però vaig estar movent la càmera de dreta a esquerra i el sistema de flash, perquè si no, dintre de l'aigua, com veieu, és molt fosc, vaig estar disparant flash per poder tenir els peixos. Molt bé. Compliquem les coses encara una miqueta més. Panorames que no són amb una simple línia, sinó múltiples línies des de començant enfocant a dalt, al mig, a baix i més al sud. Són el que en diem un multi-row panorama. Aquest és un panorama que està creat en 742 fotos. El que vaig fer amb aquest panorama és, comento, la càmera primer està enfocada al cel i agafa una mica de ciutat, perquè us ho imagineu, però està tallada per aquí, la ciutat. Llavors faig el primer panorama, és un panorama HDR, això significa que cada foto té un bracketing de diferents exposicions. A mi m'agrada treballar amb 7 exposicions, hi ha gent que treballa amb 5, està molt bé també, de vegades utilitzo. Depèn de la càmera, només em dona 3, també està bé fer diferents exposicions amb 3. Per mi 7 exposicions funciona força bé, dona més feina, és més llarg, però funciona força bé. Llavors són panorames del cel, panorames del mig de la ciutat i vaig baixar panorames, són 4 línies de panorames per crear aquesta única foto. El resultat és difícil d'explicar. La diferència de quan veus una fotografia així és, com dir-ho, si ho mires amb un PC normal o si ho mires amb el telèfon, bé, és espectacular perquè té les seves llums, té els seus colors i el que tu vulguis, però perquè us imagineu, aquest tipus de panorama podria ser imprès en una paret amb la qual podries tenir una paret de 3 metres per 3 metres i la foto la podries veure a 20 centímetres de distància. No és una foto com les que es veuen a les autopistes, que quan t'acostes amb elles perds tota la resolució. És una foto que inclús quan estàs només a un pam de distància encara tens tots els detalls, pots realment apreciar tots els detalls. Aquesta és una de les avantatges o una de les coses que m'agrada sobre aquest tipus de feina, a part que realment em dona l'opció de treballar en detall sobre cada petita part, cada petita finestra o cada arbre de la foto a la ciutat. Bé, això és una cataleta que van crear a l'aeroport de Singapur. És el The Jewel, que diuen que és una mena de zona d'esbarjo, uns jardins espectaculars i la foto està creada exactament com he explicat la foto de mans. És un multirow panorama, són panorames fent primer la base de dalt,
la del mig i la de baix, inclús fent tants panorames, vaig anar precisament perquè estava buscant els arcs de Sant Martí reflexats a primera hora del matí, però com que vaig fer diferents línies de panorama, em surten diferents arcs de Sant Martí. Simplement la diferència en temps de disparar mentre vaig baixant la càmera. Aquí també està disparat amb HDR, com comentàvem, perquè així tens tots els colors, inclús a les ombres, i no tens llums que ho cremen tot. Encara fent-ho més petit, això és un petit túnel que hi ha aquí a Singapur. És un interfàs, un pas per passar d'un carrer a un altre, simplement. És un petit túnel. Però és molt interessant perquè té aquesta entrada. La fotografia té aquest efecte perquè està disparada exactament amb el mateix sistema. És un multirol panorama, és un panorama amb la qual cada foto del primer panorama només agafa la part del tope, el segon panorama la part del mig, el tercer panorama la part de baix i el quart panorama la part de baix de tot. Són 3 línies de panorama en aquest cas, 399 fotos, també està disparat en HDR, és una zona amb la qual hi ha molt poca llum, és un túnel. Hi ha il·luminació artificial en certes zones, però hi ha molt poca llum, però gràcies a haver disparat HDR hi ha els colors i la llum sobre tota la fotografia. Bé, com anem de temps, Jordi? Ok? No et sento, Jordi. Sí, no, deia que falten 10 minuts per concloure, però és tan interessant el que dius que jo per mi continuaria. Tu mateix, Carles. En aquests últims anys, en els panorames, sobretot de ciutat, he inclòs el que molta gent coneix com light painting, és pintar amb la llum. Per mi, pintar amb la llum té un sentit, però, com dir-ho, tot i que tinc aquestes barres de llum, de fet, me'ls va regalar un dels amics aquí, tinc amics que van amb aquestes barres de llum i fan decoracions i això, però quan pintes amb la llum, amb les barres aquestes, o ets un artista i realment saps el que estàs pintant, o al final totes les fotos són iguals i acabes avorrit després de la segona vegada sortir amb la barra. Llavors, el que vaig trobar interessant és crear llums amb el cotxe. Simplement és un Toyota Sienta, és un cotxe normal, un cotxe del més normal del món, amb la qual sí que he afegit algunes llums, les llums blanques de baix. Són simplement unes llums que serien gairebé com com les llums d'un arbre de Nadal, simplement bombetes petites, blanques, i el que fas és simplement disparar amb llarga exposició per tenir aquestes llums. El que faig és combinar aquest tipus de light trails o aquest tipus de pintar amb les llums amb el cotxe, amb la ciutat. Aquí, en aquest cas, no és un panorama, la càmera no es va moure de llum, càmera en la posició vertical, diferents fotos per poder tenir l'hora blava abans que amaneixés i diferents fotos al començar per tenir totes les llums sobre els edificis. Llavors, simplement el cotxe movent-se i aquest soc jo amb el paraigües. Primer el meu fill em va ajudar movent el cotxe i després em va ajudar simplement disparant la càmera, amb el disparador. Això és el mateix, és aquí a Chinatown, a Singapur també. És una foto familiar de nou, la meva dona va passar amb el cotxe diverses vegades, jo estava amb la càmera i la meva filla simplement es va dedicar a caminar enfront meu amb el paraigües. Vaig instal·lar un flash, un Godox LED200, que és un petit flash mòbil amb el trípode que funciona força bé, per poder tenir la model clara, i simplement el fons és de nou un panorama de nit, i després diferents fases de cotxe, per això hi ha bastants trails, bastants llums del cotxe. Aquí és buscant zones a la ciutat en les quals els light trails o les línies de cotxe diuen alguna més. Aquí tornem al mateix, són fotos que aquesta foto és des de les 5 de la tarda fins a les 8 del vespre. Aquí a Singapur a les 7, 7 i 20 és la posta de sol, 7 i mitja, 8 màxim ja és de nit i a les 8, 8 i mitja ja és fosc, és negre fosc. Durant tot l'any
una variació de 15 a 20 minuts, no tenim diferents sessions, sinó que tot l'any és igual. Llavors, el que faig és això, començo a disparar a la tarda, hi ha les llums de la posta de sol, i llavors, com veieu, hi ha les llums en els edificis, inclús la reflexió de la posta de sol, i les llums dels cotxes simplement circulant a la ciutat. És una cosa en què li he dedicat força temps últimament, em sembla interessant. Vaig buscar forces pàrquings, per exemple, això simplement és una rampa de pàrquing baixant amb els edificis davant. Per mi són llocs que possiblement fotogràficament no són els més importants de Singapur, no són llocs com anar a Marina Bay o com anar als Gardens o com anar a Chinatown o els temples més importants de Singapur, però quan treballes amb la foto, quan crees la teva foto, esdevé alguna cosa interessant, esdevé alguna cosa que crida l'atenció, tot i que és simplement un passatge urbà, sense més ni més. No hi ha edificis que són espectaculars. Aquí estem al mateix, és una rampa de pàrquing. La càmera estava enfocada pràcticament horitzontal o a uns 90 graus d'inclinació, de manera que podia treure tot el que és la profunditat del pàrquing, però a més tenia part del cel i dels edificis darrere. Això, de nou, és un panorama que és HDR per tot el que és l'hora de les postes de sol. El cel està creat en diverses hores, són almenys 3 panorames només per crear el cel. Després els edificis i el que és el pàrquing en si, la rampa. I després, òbviament, les llums dels cotxes, les trens dels cotxes, baixant sobre el panorama. Com comentava, no és un dels llocs més significatius de Singapur de forma turística, però sí que ens dona una foto força especial. És buscar el racó per fer això. Això és el mateix, a dintre d'un pàrquing. Aquí és un panorama, és un multirol panorama, el mateix dins d'un pàrquing. I aquests ja són els últims. Aquí sí que m'he dedicat una mica més a buscar edificis que podien dir alguna cosa. Aquests són els últims que he creat amb el que estic anomenant un nou grup de fotografia que et dic The Art of Passing By, que és sobre l'art de passar, com ho traduiríem? L'arte de passar por allí. Sí, és simplement una foto en la qual la vida i la llum està passant mentre tu ho estàs mirant. Sí, aquí realment són 3 hores en un mateix lloc i simplement disparant. Hi ha des del que són les llums dels autobusos, que són les més altes, a totes les llums dels cotxes que van anar passant, a part de, lògicament, les llums de la ciutat i de la posta de sol. Això ja és sobre Marina Bay Sands, el mateix. Aquesta és una de les últimes creacions, de fet, des d'aquest cap de setmana, és l'Hotel Fullerton. Per aquí és on passa la Fórmula 1, però que l'estan cancel·lant per culpa de la Covid, sembla que estan la parant, però sí és veritat. Doncs els carrers els tenen tallats, inclús han canviat la circulació, els cotxes arriben i donen la volta, i això em va donar la idea d'utilitzar el lloc en si per fer aquest tipus de fotografia amb Lighthouse. El mateix, és un panorama d'almenys 14 fotos. Moltes d'aquestes fotos, tot i que a la foto realment no es veu, penseu que aquest panorama, per exemple, és més ample del que nosaltres veiem amb els ulls. O sigui, el que els nostres ulls abarquen no abarca el que aquesta fotografia abarca. I moltes de les fotografies que heu vist fins ara és el mateix. Llavors, aquests són unes 12-14 fotos d'esquerra a dreta, comentant tècnicament qüestions sobre panorames. Jo prefereixo fer que cada una de les fotos tingui el 70% de la foto prèvia, quan busqueu informació a YouTube o informació online, hi ha molta gent que parla que per fer un panorama has de moure la càmera i almenys agafar el 30% de la càmera de la fotografia d'abans. Per mi, per ciutats, jo prefereixo agafar almenys el 70% de la foto d'abans. O sigui, el meu moviment de càmera és molt petit, de manera que, com que són edificis i els edificis tenen moltes línies verticals i horitzontals, d'aquesta manera és molt més fàcil de combinar. Quan agafes només el 30%, pot haver-hi variacions que realment et fa que no funcionen. Perdona, hi ha algú que vol entrar. Ara ho veig. Llavors, bé, aquí seria el mateix. És un panorama
Blended to Type. És un panorama des de les 6 de la tarda fins a les 8 del vespre. Aquest està disparat des d'un restaurant enfront de l'Hotel Fullerton, o al costat de l'Hotel Fullerton. I bé, passant molt ràpid, passem a fotografia de viatges. Això és París, mateix sistema, panorames HDR, des del mateix hotel, de l'habitació de l'hotel, de la finestra de l'hotel, a la plaça, al fons, la plaça Eduardo VII, el mateix, la càmera en posició vertical i panorames d'un costat a l'altre. Aquest seria el Ponte Vecchio, el coneixeu tots, a Firenze, Cinque Terre, un dels llocs més populars d'Itàlia d'anar a fer fotos. És increïble perquè després d'això anem a la Costa Brava, vas aquí i dius, escolta, vull anar a la Costa Brava a fer fotos. Però quan estàs allà no és tan espectacular. Hòstia, a les fotos ve increïble, surt increïble, però quan estàs allà haig d'anar a la Costa Brava, haig de tornar a la Costa Brava. Bé, això és a Austràlia. És un panorama. Una de les qüestions dels panorames, quan crees panorames en horitzontal, veieu aquestes línies del que són el corredor, la passarel·la que va a la petita casa sobre el mar, esdevenen obliques, circulars. Això és degut al panorama. Així és com pots comprovar també que és un panorama. Aquí vaig utilitzar filtres. Costa Brava, com parlàvem, suposo que molts de vosaltres coneixeu la Roca del Paller, de Palamós, entre Palamós i Platja d'Aro, un lloc espectacular per anar a fer fotos. Cada cop que vaig a veure els pares soc allà. Aquesta és una foto, també el mateix, és una foto començada quan era encara de nit, hi ha totes les estrelles, i esperar per la posta de sol. Aquí vaig combinar el que és les llums de la posta de sol, de la sortida de sol. De la sortida de sol amb les estrelles i el que és també amb la llarga exposició, el mar es veu sedós i es veu clar. Bé, això és un sistema similar, un panorama a Katmandú, a Nepal, és un dels mercats del divendres. L'únic especial d'aquesta foto, menys especial per mi, és que en realitat va ser una foto també disparada en HDR, amb la qual podeu imaginar-se, hi ha molta gent en moviment, tot i que pots disparar un HDR amb velocitats molt altes. Lògicament, quan fas disparos, la gent es va movent, gent en motocicleta o gent caminant, amb la qual els HDRs estan creats de forma manual, no estan creats en Photoshop, i després el panorama també està autoalineat de forma natural. Va portar moltes hores fer-ho, però és una foto molt divertida per mi. I bé, anant a llocs més extrems, això és Kirguistan, és un dels passos, el Chenashu Park, era hivern, a menys 20 graus, era millor i el meu xofer, i quan estava a dalt de pas, a 3.800 metres, li vaig dir, escolta, mare, per què no vas a fer una mica de recorregut, que així puc tenir uns quants trets del teu cotxe, perquè estàvem ell i jo sols. I em va deixar durant un parell d'hores, a menys 20 graus, la càmera i jo, fent fotos. I bé, és una de les fotos que bé, interessant, vaig fer fores d'aquestes. La veritat és que Kirguistan és un dels països increïbles, un país a les muntanyes i a l'hivern és realment fabulós. I bé, com algú que a tothom li agrada i tothom va avui a fer fotos a Noruega o a Islàndia, això és l'Asselfoten, és un panorama i a més no és tan sols un panorama, sinó que són 4 panorames diferents. Aquí el que veieu és, el primer panorama ens fa l'aurora borealis començant, i després, un cop, si heu anat a veure l'aurora borealis és una que ballen en el cel, van ballant i es van movent. És una cosa molt interessant. Llavors, hi ha 4 panorames en els quals l'aurora anava movent-se a dintre de la foto cap a l'interior i vas ajuntar no només un panorama, sinó 4 panorames junts per poder fer aquestes fotos. Això és a l'Asselfoten. Aquest és a Nova Zelanda, a l'illa sud de Nova Zelanda. Vaig estar-hi un parell de mesos i vaig poder tenir la sort de capturar unes quantes aurores australis. És fabulós. Les diferències allà no són tan verdes, són més roses i grogues, però també són realment espectaculars. Això és un panorama, un simple panorama de dreta a esquerra d'unes 12 fotos, és amb la Via Làctea, la Milky Way, la Via Làctea. Bé, i aquí ja sí que tallo, perquè si algú vol fer preguntes o alguna cosa ja és qüestió vostra.
quin és l'equip que utilitzo. Jo també tinc una 70D com el Jordi. Actualment l'utilitzo com a backup o moltes vegades per portar-la per a retratos perquè la 1D és massa gran. Però bé, en realitat jo crec que per fer la fotografia que faig la pots fer amb molts tipus de càmeres, no és l'important. La que més utilitzo són les lents de 15 mil·límetres i de 24 mil·límetres. Per mi, un bon trípode és important, no per les fotos de ciutat, sinó perquè, com heu vist, puc estar al mig de la selva o puc estar a la neu a menys 20 graus i el trípode és realment important de que no es mou, de que suporta la càmera, si ve vent o si plou o passa el que sigui. I un petit detall, el més important per fer panorames és aquest petit accessori d'aquí. Aquest accessori, aquest és de Manfrotto, costa uns $150, però en tinc altres que he comprat de la Xina que m'han costat $25, que no ha de ser algo molt car. Això és un leveler, és un nivellador. El més important és quan muntes el trípode, si estàs a la ciutat o si estàs en un edifici, és fàcil que el terra sigui pla, amb la qual cosa el trípode acaba pla i llavors només has de nivellar la foto. Però quan estàs al mig de la selva, quan estàs en una muntanya, quan estàs en llocs que el terra no és pla, el trípode no acaba mai pla. És molt difícil, tot i que té la bombolleta aquella, has de començar a moure les potes i et complica molt la vida. El nivellador és tan simple, és com un cap extra, com un segon cap entremig del que és el cap que porta la càmera i el trípode. El que fas és nivellar aquest centre, llavors a partir d'aquí ja pots moure la càmera a dreta o a esquerra, que no tens cap problema, els panorames són sempre horitzontals. Quan no tens el nivellador, els panorames venen inclinats d'esquerra o inclinats a la dreta. Simplement com a comentari és un dels detalls que em va costar entendre'ls, però realment no costa molts calés i t'evita molts problemes poder tenir un nivellador en el trípode. Carlos, una presentació fantàstica. Jo m'he quedat amb ganes de més, sincerament. Però bueno, són les 9:07, aquí a Nova York passen 7 minuts del temps. Jo diria que anem a obrir una mica els micròfons i veure si hi ha alguna pregunta, tant d'un tema com de l'altre. Molt bé. El Sergi, bueno, tu mateix, cadascú vagi intervenint. A veure, jo m'estaria una setmana veient-vos a cadascun dels dos. És al·lucinant, moltes gràcies. Tinc una pregunta per cadascun. Primera, Jordi, carregar tot aquest material a la selva ha de ser flipant. I també això per Carlos, també, perquè a 20 sota 0, imagino que el material com més lleuger, millor. Però, bueno, d'això ja imagino que és el que fa que és car. La pregunta per Jordi és, has provat d'imprimir aquestes superfotos amb tamany molt gran? És a dir, per exemple, podries imprimir aquestes fotografies amb un format de 4 metres? Bueno, és molt bona pregunta. No ho he fet mai. Soc 100% digital. De fet, no m'agrada imprimir, no tinc res imprès. A casa meva no hi ha ni una sola foto penjada a la paret. Però la pregunta entenc que és una pregunta tècnica. Bueno, sí, són fotos que tenen molta qualitat, pesen molt i sí, suporten ser impreses a un bon tamany, sí. Per exemple, la de la Mantis, quin pes té aquesta foto? Aquesta foto estaríem parlant d'uns... Hòstia, bona pregunta, perquè ara aquesta no sé com la vaig tirar, però t'ho puc dir fàcilment. Pregunta-li al Carlos l'altra pregunta i jo te busco. La pregunta del Carlos és més esotèrica. La fotografia aquesta de la peixera que has fet, jo el primer que he pensat és dir que això és Photoshop, és afegit. I després he vist que no, que vas fer una peixera, la vas posar i la vas penjar. La pregunta és, val la pena fer tot això a la peixera? No és millor agafar i fer Photoshop? On està el límit? Crec que aquesta és la pregunta. On està el límit? No hi ha límit. Aviam, sense voler dir que les coses... Com tots sabeu que l'equip fotogràfic costa molts calés. És veritat, és car. Però per mi l'equip fotogràfic és per fer fotos. Els riscos s'han de valorar. No pots llançar-te a l'aigua amb la càmera perquè saps que si surts de l'aigua amb la càmera ja no funcionarà, és així de clar. Però bé, això ho he vist una peixera, però tinc moltes fotos a dintre del mar amb el trípode en el qual la meva càmera, o sigui, el trípode arriba, l'aigua arriba pràcticament al pit
d'on estic jo i la càmera està a l'alçada del meu cap o una mica més. I és allò de dir que no vingui una bona onada perquè així no ens deixarà tots mullats. Però no planteges la possibilitat de dir, escolta, vaig a fer un Photoshop? És a dir... És possible crear coses similars en Photoshop, però hi ha dues coses. Una, la possibilitat de fer de crear una foto amb alguna cosa que és difícil et dona certa joia, o sigui, et dona cert valor a tu mateix sobre donar un pas més, buscar un punt més. I segon, el que vaig fer amb la peixera no és algo tan difícil, no soc el primer. Quan vaig fer-ho, vaig comprovar de quina manera podia treballar. El comentari de que l'equip és molt car i la peixera costa $30, bé, simplement, però lògicament, primer vaig posar la peixera en l'aigua, vaig comprovar que no perdia, primer vaig posar altres coses i al final vaig acabar posant la càmera. Has de fer el test primer. Sí que és el que comentava, sí que pots fer un Photoshop. Pots portar una càmera d'aigua, fer les fotos als peixos i després fer la foto a sobre i pots unir en Photoshop qüestions que semblin similars. Però no serà el mateix, no serà mai el mateix. En aquest cop, en aquesta foto pots veure que inclús els peixos a sota de l'aigua són els mateixos que estan reflectats a sobre de l'aigua. Quan amplies la foto i veus tots els detalls, però lògicament estaven allà. Sí, la càmera està semisubmergida, fa foto sobre el que és la part que reflecta el sol i que inclús es veuen els peixos a sota i fas la foto sota dels peixos. En Photoshop això seria impossible, podries tenir els peixos, però no podries tenir el llom dels peixos reflectats o que es veien sobre la foto de dalt. No hi ha límits i a mi m'agrada experimentar. Sí que tampoc és qüestió d'arriscar-ho tot, però m'agrada experimentar, no tinc problemes per provar coses noves. Sí, Sergi, contestar la teva pregunta en el xat. Són uns 30 megas per foto en format RAW i després d'haver estat editada el TIFF surt per uns 120 megas. Crec que hi ha una altra pregunta. Sou autodidactes? Pregunta l'Albert. Heu seguit cursets? Els dos teniu resultat en ment abans de començar o hi ha sort en el procés? Bueno, jo contestaré molt ràpid, Carlos, després tu. Jo soc 100% autodidacta i això té pros i contres. Però a mi m'agrada agafar la càmera, provar coses noves, sortir, fer la foto i veure què passa. Aleshores, tardes molt més que no pas si veus un vídeo per YouTube o assisteixes a una classe magistral del Carlos que directament te dona els conceptes. Però després està la satisfacció d'arribar a llocs que ni t'imagines o que ja no provaries si seguissis un curs o fessis el que fa tothom. Carlos, tu què hi dius? Ets autodidacta? A veure, jo soc autodidacta, no vaig estudiar fotografia mai. Desitjava la foto des de fa molts anys i potser no tenia el temps fins que realment vaig venir aquí a Borneo de poder-me dedicar al 100% o al 90%. Sí que he vist molts vídeos de YouTube, ajuden moltíssim. Quan et crees, per exemple, el que preguntava en Sergi sobre la peixera, lògicament ho vaig veure en un vídeo de YouTube, vaig dir, aquest tio munta una peixera, doncs, escolta, és una cosa que podem provar. Sí, t'ajuda molt comprovar què és el que la gent fa i donar passes, però no he necessitat cap classe de Photoshop o de fotografia, tot i que ara em dono jo, però és simplement per la pràctica. Sí, és curiós això que dius, perquè jo me vaig tirar de cap amb el tema de macro directament i un cop ja portava potser 2 o 3 anys, vaig assistir a unes classes a Jakarta de fotografia bàsica. I quan li vaig dir que jo feia macro, el professor em va dir, ostres, tu estàs sonat, o sigui, estàs aquí aprenent les coses bàsiques de fotografia i me dius que ja portes 3 anys fent fotos macros, que és dels camps més complexos que pot haver en la fotografia. Doncs sí, precisament necessito reforç en les coses bàsiques que no he après perquè m'he tirat a la piscina directament. Sí. Molt bé. Bueno, hi ha alguna pregunta més? Què més tenim? No, pregunto si hi ha algú més que vulgui comentar res. Home, jo sí, jo no pararia, però clar, deixem si algú més te vol dir alguna cosa. Perquè, clar, esteu fent macros i esteu fent fotos i esteu juntant i feu 200.000 fotos. Clar, això amb una càmera analògica també ho fèieu, però ho fèieu diferent.
Perquè, clar, varia molt. L'avantatge del digital és que no tens límit en quantitat. I jo actualment estic disparant amb la UDX Mark II, no sé quants milions de fotos porto ja. Però, tot i que té 5 anys la càmera, segueix funcionant com a primer. Sí, no, completament d'acord. Jo recordo de jovenet tirar en film i a casa amb el meu pare revelàvem. Ens tancàvem al lavabo, tenim una llum vermella, revelàvem i era tot un procés, artesania total, no? I després que, no sé, el 70% de les fotos estaven malament. Potser en aquell moment no es donaven compte que estaven malament, però tu t'ho mires ara i, fatal, no? I aquí diu que s'ha perdut aquesta orfebreria a l'hora de fer fotografies a canvi de la possibilitat de fer 50.000 fotos i tries només 5. Jo no estic d'acord. Mira quina orfebreria fa el Carlos. Vull dir, hòstia, això és artesania. El que passa que és artesania digital, no? El problema d'avui en dia, el problema no, la qüestió no és un problema, però la qüestió d'avui en dia és que amb un mòbil qualsevol, amb un mòbil que estigui una mica bé, amb un Samsung, amb una iPhone, pots fer fotos que esdevenen realment interessants. No les podràs imprimir a grans tamanys, no seran fotos... Em veieu tots o no? Sí. Vale. No són fotos que podràs fer grans coses, però pots fer fotos interessants. La majoria de la gent, el 99% de la gent avui en dia fa fotos amb el mòbil, les guarda, les té a l'ordinador, les comparteix a Instagram, Facebook, fa TikTok, fa el que vulgui. És difícil de fer alguna cosa realment diferent. Jo diria que si és veritat que molta gent, ja sigui amb un mòbil o amb una càmera de $20.000, no fa res més que això. Dispara 500 fotos, de les 500 n'agafa la que més li agrada, la comparteix i va allà. Hi ha gent que, a part d'això, té certa gràcia, sap com composar la foto. Una foto és important composar-la, pots fer macro, o pots fer paisatges, o pots fer vida salvatge o retratos, però si la composició és dolenta, et fa veure malament la foto. És igual quina càmera utilitzes, és igual què és el que realment estàs utilitzant. Llavors, has de tenir una mica d'idea o has de ser una mica un artista. Hi ha gent que ho és amb el mòbil, que dius, hòstia, aquest tio fa les fotos amb el mòbil i totes elles són acollonants, surten guapes, tio. És més aquest cas que no el que realment la càmera et dona. La veritat que avui tenim moltes possibilitats, és més fàcil treballar, però jo les meves fotos, l'edició que faig amb les meves fotos, ho comentava. Jo surto una tarda i de vegades surto amb amics, hi ha gent que em segueix o gent que sortim junts. Quan jo surto una tarda, acabo això possiblement amb 800 fotos, aquesta gent en fan 70 o 100, de les 70 n'editen 25 o 30, estan movent la càmera, estan fent el papallón amb un diamant i són interessants, no deixem de no ser interessants. Jo en canvi torno a casa i amb totes les fotos en creo un muntatge final, creo una única exposició. De vegades dues hi ha una molt bona posta de sol i una molt bona nit, però no acaben sent moltes fotos, tot i que he fet molts disparos. En les meves fotos, els detalls d'on està la llum, d'on ve la llum, ve exactament d'on vull que vingui. És difícil per formar d'entendre. Quan és una posta de sol, el sol va baixant i la llum va variant molt, amb la qual combinar aquesta llum no és el més fàcil del món. El sol està aquí però va baixant i no baixa recte, baixa de forma obliqua. No tens la mateixa llum ni la mateixa llum als mateixos llocs. Llavors has de treballar amb tot això. Jo crec que en la fotografia hi ha molta gent que encara la treballa de la forma amb la que es feia abans. Amb la càmera fosca hi havia gent que agafava la fotografia i tallava un cartró per fer la casa o la muntanya i projectava aquella part i llavors agafava una altra foto i projectava el cel i creava una exposició amb 2 o 3 fotos perquè havia utilitzat cartolines, que és el que fem en Photoshop. En realitat estem fent el mateix. No hi ha molta diferència amb el que fem ara. Ho fem de forma digital,
això és veritat. Hi ha més accés, abans havies de tenir una habitació dedicada, havies de tenir moltes coses, ara és més fàcil, necessites un ordinador i poca cosa més. Però el treball és força semblant, segueix sent força semblant en el que fèiem abans. Sí, després jo no m'he explayat molt en l'última de les meves imatges que posava la part, diguem, de retoc, no? Però els 3 softwares que jo més utilitzo són Lightroom, Photoshop i Topaz. Photoshop, poquet, d'acord? Però perquè Photoshop sobretot és per afegir elements, no? Afegir fantasia. Sí, en canvi el Lightroom sí que et permet fer el 99% de l'edició que necessites fer amb una foto. Però després hi ha alguna que per mi és clau quan estàs fent macro, que és el pujar el sharpen. Topaz és una companyia que fa diferents tipus de plugins que poden ser per Lightroom, poden ser per Photoshop o els pots fer anar directament com si fos un software independent, però s'acoplen tant a Lightroom com a Photoshop i el que jo més utilitzo és aquest, el sharpening. Aleshores, això el que et fa és tu obres la teva carpeta amb Lightroom, si aquell dia has tirat 1.000 fotos, doncs obres les 1.000, d'acord? Selecciones quina és la que vols retocar i des d'allà arranques el plugin de Topaz. Llavors, en el plugin de Topaz se t'obre una sèrie de pantalles que el que t'està dient és què passaria si millorem el motion, què passaria si millorem el noise, què passaria si millorem el blur, etc. Aleshores, de totes aquestes opcions, tu acabes escollint la que et sembla que està afegint una mica més de potència, de resolució, li dones a l'OK, tarda una bona estona perquè tu estàs veient una petita zona de mostra de com pot quedar. Aleshores, això és el que li acaba de donar aquest acabat d'una foto uau. És molt difícil que tal com tires la foto, diguem, aconsegueixis un resultat espectacular. Hi ha 1.000 coses, des de fotobombing fins a, jo què sé, hi ha 1.000 històries per les quals tu vols tindre aquest petit plus, aquest petit retoc que et proporciona el software. Ja ho sento, si algú té una pregunta que passi per davant i si no, jo no paro. Ja, els que em coneixen ja saben que soc el plasta que em fa sempre 1.000 preguntes. Una pregunta que donaria també per tota una vida, o per un altre Zoom. Vídeo què? No toqueu el vídeo, cap dels dos? Perdó? Vídeo? No. Vídeo és un altre món. Hi ha molt per fer, però per mi vídeo és un altre món. Estic enfocat realment a la fotografia. El vídeo és com demanar-li a un doctor del cor si també fa peus. Bona. Molt bona. O sigui, utilitzes el mateix material, el mateix equip, però varia totalment, és moviment. No és només llum, sinó que és moviment. Sí, jo no he fet mai ni una sola vegada vídeo amb la meva càmera reflex, mai. Perquè pots fer-la. Sí, perfectament. En canvi, sí que és veritat que quan he vist alguna cosa molt interessant filmar en vídeo, perquè jo tinc aquesta dicotomia, jo vull una bona foto, però a la vegada estic intentant ensenyar alguna cosa que he vist per poder-lo identificar. Hi ha tota una història al darrere. Per posar un exemple, jo estic a un lloc que es diu Project Noir, on jo penjo les fotos de natura. Llavors hi ha una sèrie de gent que intenta bastant més que jo, que m'ajuden a identificar l'espècie que he trobat. Aleshores, clar, a vegades acompanyar un trosset de vídeo que t'ensenya l'entorn o t'ensenya un comportament de l'animal o el que sigui, pot ser interessant. Aleshores, el que faig és tirar de l'iPhone. He comprat l'iPhone 13 Pro, que està prou bé, diguem, a nivell de càmeres, i filmo, però ja no filmo buscant una qualitat, sinó que perquè m'interessa retratar un comportament, algo especial per aquest altre sentit, per dir-ho així. Hi ha un parell de preguntes. Un parell de preguntes, exacte. Ja em deixeu en pau i no em contesteu, ignoreu-me. Sergi, les pots llegir tu mateix, sisplau? A veure, aquí hi ha el Sergi Passarín que diu: estic intentant processar l'aplicació de l'escoltat per l'arquitectura i la construcció. Teniu experiències?
No sé, no entenc molt bé la pregunta. Sergi, obre el micro i fes la pregunta. Sergi, estàs por ahí? Tens el micro tancat. Ara ha obert el micro. Bones? Vale. Hola, Sergi. Hola, què tal? No, jo és que treballo, evidentment, fent edificis, per això us ho pregunto. Sí. I intentant mirar de l'aplicació, per exemple, jo en macro, que seria el més complicat, aplicat a la construcció, el que més hem fet, que si pugui semblar, seria el tema de control de soldadures. Perquè quan treballem en ferro, tot el tema de soldats és complicat i s'ha de fer tota una sèrie d'assajos i fem molt de control també en fotografia, no? I no sé, era una que se m'havia ocorregut, perquè el macro sí que, evidentment, aplicat a la construcció és més complicat. No sabia si havies fet res per l'estil i, evidentment, ja des del tema de paisatge, evidentment, va molt més relacionat, no? Sí que és molt més gros, però m'ha agradat molt el tema de la feinada, la composició d'aquests paisatges en un període de temps, perquè, evidentment, l'arquitectura és el joc de la llum, no? Llavors, sí que m'ha donat idees per fer proves i no sé si havies fet res per l'estil, era una miqueta això. Perdona, estic intentant comprendre quina és la pregunta. Sí, jo entenc que, per posar un exemple, en temes de soldadura, per comprovar que s'ha fet bé la soldadura o jo què sé, que no han quedat bombolletes o el que sigui, jo tampoc no soc constructor, doncs igual el macro te pot ajudar a fer aquesta visualització. Bueno, personalment no tinc ni idea. Entenc que és molt fàcil de provar-ho. Jo t'he ensenyat unes eines molt senzilles. Hi ha una cosa que pots inclús provar sense res. Només amb la teva càmera reflex tu agafes la lent que te venia de sèrie, la poses del revés, senzillament manualment la poses contra... Mira, vaig a fer-ho perquè m'entenguis, m'esteu veient, no? Treus la lent, la poses així tal qual, d'acord? I proves de fer la foto, d'acord? Veuràs que tens una magnificació brutal, brutal. Evidentment, no estem parlant que aconsegueixis una bona foto amb tot el control de camp, de llum, etc. Però amb una tonteria com aquesta pots començar a veure si el que pretens fer té sentit o no té sentit, la magnificació que obtens, etc. Si veus que et funciona, pots comprar els tubs extensors, pots comprar-te l'anell reversible per fer aquest mateix moviment que acabo de fer, però amb la lent collada a la càmera, etc. Però en relació a si tenim experiència en aquest camp, crec que no. Ni el Carlos ni jo no hem estat treballant en temes de construcció. Veig que el Sergi li ha interessat la resposta i ho està comprovant. Sergi, és per fer macro, vull dir, t'has d'aproximar a 20 centímetres del que vulguis fer la foto, si vols provar això. Mira, això també contesta una de les preguntes que has fet tu al principi del dia, Sergi, que és la diferència entre el macro i fer un zoom. Jo també tinc un... Estàs en mut, Sergi. Abans de contestar-me a mi, la Roser crec que tenia una pregunta també. Sí. Roser, sisplau. Per als que no estem al vostre nivell, quin seria el millor editor de fotos? Jo he posat Lightroom. Jo crec que no hi ha una qüestió de tenir molt de nivell o no tenir nivell. El Carlos és superpro i jo soc aficionat. Crec que tots dos fem servir Lightroom, right? Correcte, Carlos? El Lightroom és el bàsic. Per mi, hi ha molts tipus de software, però quan compres una càmera, a vegades depèn de quin tipus de càmera et venen et venien, no sé si encara venen, amb el CD de software i això, per començar a saber, però són molt limitats. Si vols alguna que realment et deixi controlar tota la informació que captures amb la càmera, per mi el Lightroom és el millor. Hi ha altres
hi ha altres marques, però avui en dia totes funcionen igual, hi ha altres productes, tots els has de pagar de forma mensual. I el Lightroom, a mi, com és algo que utilitzo diàriament, el núvol d'Adobe no em sembla car. Si els utilitzes només un cop a l'any o un cop al mes per fer una edició, potser pagar $30 o $50 al mes pot ser una cosa que és car, però quan et dediques a utilitzar-lo per la fotografia, per mi és Lightroom i Photoshop. Per mi Lightroom i Photoshop són tot una eina, no hi ha diferència, són tots dos d'Adobe. És simplement com començar la fideuà sobre el foc i acabar-la al forn perquè vols que els fideus quedin tots mirant cap amunt. És simplement això. Comences cuinant d'una forma i acabes d'una altra. Pot ser la fideuà, però si no la poses al forn no quedaran tots mirant cap amunt, no quedaran tots tan crispy, tan cruixents. Crec que és una pregunta adequada perquè sobretot a les xarxes i als fòrums es pregunta molt aquest tema, no? Photoshop o Lightroom o Photoshop i Lightroom, sí? I hi ha gent que defensa que tot es pot fer en Photoshop. Jo no estic d'acord, sí? Per mi el Photoshop és una eina que te permet afegir coses, afegir fantasia, d'acord? Clar que també fas moltes coses d'edició, d'acord? Però el Lightroom, per mi, és la porta d'entrada. És encendre els fogons, posar la paella, posar l'oli. Aleshores, tu allà tens tot el catàleg que et permet després ordenar en carpetes. O sigui, no és només un tema de retoc, també és un tema de com treballes, de com t'organitzes. El retoc bàsic que necessites fer el fas dir, no necessites obrir el Photoshop, fer-ho. Digues, Carlos. No, és veritat. Photoshop no funciona per si sol, és molt difícil que funcioni per si sol. I el tema d'editar i la gent que no edita fotos és molt simple. Abans feies les fotos amb la càmera normal i anaves a la tenda, les posaven en aquella màquina que treia totes les fotos iguals i totes amb el mateix color i ja n'estàvem contents. Avui en dia la càmera ens dona una resolució i ens dona colors. Depèn de com has posat simplement el balanç de blancs, si ho has posat en forma automàtica o has posat en llum de dia o llum de nit o llum del fluorescent, la foto surt d'una forma molt diferent. Els blaus, els verds, els grocs i els vermells varien moltíssim. Llavors, només treballar amb això, un cop obres Lightroom, li pots donar la vida i pots fer una foto que et recorda realment el que estaves veient quan l'estaves disparant, que moltes vegades la càmera no et dona exactament el mateix, perquè hi ha molts inputs a la càmera que fan que la foto varia, que sigui diferent. I amb el Lightroom és amb el que aconsegueixo. Sí. Després, penso que no fa falta dir-ho, perquè si estem aquí, jo entenc que tothom ja té certs coneixements, però per poder fer una bona edició s'ha de tirar en rau. S'ha de tirar en rau sí o sí, d'acord? Si tires ja amb una foto que ja està comprimida des de l'inici, doncs perds moltes oportunitats, moltes opcions de retoc. Després, Sergi, per contestar la pregunta que m'has fet tu a l'inici, que m'he contestat amb el xat i té a veure amb el que estaves fent, no? Com era la pregunta? Sí, el zoom versus el macro, no? A veure, si tu estàs amb un zoom amb un 100-400 per dir alguna cosa i vols enfocar amb aquella mantis, t'has de tirar molt endarrere, d'acord? Perquè estàs en mut, Sergi. Sí, dic que no la trobes, clar, des de lluny no la trobes. Clar, i més si el que pretens és fotografiar, perquè una mantis encara és prou grossa, sí? Però en els exemples que us he posat, alguns d'aquells elements o bitxitos feien senzillament 2 mil·límetres. Aleshores, si tens que separar un parell de metres per fer una foto a un element que fa 2 mil·límetres, hi ha un truco que no l'utilitzo, però el que dèiem abans de si has rebut formació o fas les coses experimentant, no? Que és posar els tubs allargadors en un tele. O sigui, si tu poses els tubs allargadors en un tele, estàs reduint la distància d'enfoc. Llavors, en vez de separar-te 2 metres, te pots aproximar 1 metre, per dir alguna cosa. D'acord? Aleshores, això sí que serveix, d'acord? Però, clar, no és el mateix perquè
quan estàs fent macro, realment el zoom és que no serveix per res. Ja et dic que el 100 de Canon és que no té l'opció, és 100, punto. I en les condicions, almenys com a mi m'agrada fer les fotos, que és a fora de la natura, on el bitxo s'està movent, potser la fulla s'està movent pel vent, vull dir que no tens més remei que fer-ho manual, d'acord? El que fas és, tu t'aproximes a una altra cosa, amb un tronc, per dir alguna cosa, o amb una fulla, enfoques, d'acord? Deixes el setting tal qual, i llavors vas a buscar el bitxo. I el bitxo no el vas a buscar movent la rodeta al zoom, no, tu tens el zoom fixe. Llavors ets tu que te'l vas aproximant fins que entra en plano, està enfocat, pum, disparo. D'acord? El qual pot semblar, hòstia, com super rudimentari, però clar, tu estàs veient per un visor super petit i estàs intentant enfocar l'ull d'un bitxo que fa 3 mil·límetres. Sí? Aleshores, no tens temps d'autofocus i és que no tens temps de res, d'acord? I per què l'ull? Perquè el més probable és que no te quedi tot el bitxo enfocat per el problema que he esmentat del tema del camp. No? Aleshores, una foto que no estigui totalment enfocada segueix sent una bona foto si l'ull del bitxo està enfocat. Per què? Perquè nosaltres, de la manera que processem la informació del que veiem, nosaltres veiem cares. Aleshores, no serveix de res tindre el cos o el cul de l'animal ben enfocats, tens la cara borrosa i immediatament la identifiques com una mala foto. En canvi, tu tens una aranya en la qual tu veus els ulls perfectament enfocats, però l'abdomen ja està desenfocat, hòstia, és una foto fantàstica, saps? Com ha anat l'experiment que he vist que estaves provant? Has vist alguna cosa o no? He vist que fa molta ampliació, el que passa és que si el foc automàtic no enfoca i la foto no l'ha fet. Correcte. Estava sense bateria, sembla que... Bueno, aquestes coses no em passen a mi. Si aquí, en condicions normals, tranquil·lament, amb vosaltres i tal, fent-ho, ja he hagut de canviar la bateria, imagina't en una selva, intentant enfocar una cosa, un bitxo de 2 mil·límetres amb una serp que t'està perseguint i un orangutan que te quiere poseer por detrás. Això em passaria segur. Però aquest és l'altre. Jo, tant a Kuala Lumpur com a Jakarta, la meva passió era aquesta, arribar-me al bosc més proper. Allà, quan parlem de bosc, estem parlant de selva, de jungla. I, clar, les condicions són brutals. Vull dir, només sortir de l'aire condicionat del cotxe a fora al carrer, que millor estaves a 40 graus, ja hi ha una condensació brutal i molt perillosa en la càmera, per posar un exemple, d'acord? O després el fet de suar. Jo des del moment que surto del cotxe començo a suar d'una manera tan bèstia que per mi és com anar a la sauna. Aleshores, una de les coses que no paro de fer és canviar objectius, d'acord? Per què? Perquè ara veig un ocell o un mono, m'interessa el tele, ara veig una papallona, m'interessa el macro. Doncs això és superperillós en aquest entorn. I el tema és quan tu obres l'objectiu per fer el canvi, amb qualsevol gota de suor o una mica de pluja o goteta que cau d'una fulla o no sé què, te pot entrar dintre i pot trencar la màquina. Jo he perdut una màquina així, de fet, a Kuala Lumpur. Aleshores, la solució a això és portar 2 màquines, però clar, estàs duplicant el pes. És una mica la meva aspiració. Vaig comprar la mirrorless de Canon també. Vaig començar fent macro amb la mirrorless, naïf de mi mateix, pensant que amb la pantalla gran tenia prou per enfocar. El que passa és que tots els reflexes que tu estàs rebent amb aquella pantalleta, que és l'única que tens, perquè no té visor, la mirrorless, fan pràcticament impossible poder enfocar aquests bitxets tan petits. Aleshores, per això jo em vaig passar directament a la reflex. Aleshores, el que tinc que fer és muntar amb la mirrorless petita un objectiu tele, que sembla una contradicció, però a mi em serviria portar-la sempre a sobre i no haver d'anar canviant. Hi ha una pregunta de la Cris PB a tots. Què us inspira, diu? Carlos. Això no és una resposta. Això no és una resposta. Curra't una mica més, va. Una mica més. El llum. La llum. La llum. Com la llum... La llum ho és tot. Com la llum il·lumina qualsevol cosa. No, la feina que fas, Carlos, és fantàstica i la llum és molt important, en fotografia en general, però el que has ensenyat de pintar amb la llum, és tota una tècnica. La llum em refereixo a
Per mi, a la fotografia, el més important és el llum. Inspirar-me. M'encanta fer retratos, m'encanta fer vides salvatges. Soc aquí perquè soc a Singapur. De fet, vaig venir per Borneo, per la selva. És per això que soc aquí. I ara, el que deia, en aquests últims anys, sense poder-me moure massa, doncs ha sigut més paisatge de ciutat que una altra cosa. Però, per mi, l'important és el llum. I en qualsevol moment, al final ho acabes apreciant encara que no tinguis la càmera a les mans. Estàs amb el cotxe i veus com el sol reflexa la llum o com entra per aquest costat del carrer, o com hi ha aquell objecte que és interessant perquè està rebent certs tipus de llum, ja siguin les 3 del migdia, que pot ser una llum molt intensa, o les 7 de la tarda, que ja pràcticament no hi ha llum de sol. Penso que té molt a veure amb la tècnica que utilitzes i la manera d'entendre la fotografia. Per mi, la fotografia ha sigut una eina, perquè el meu interès era sortir a la natura. Sortir a la natura i al descobrir que en qualsevol arbusto, quan estàs a la jungla, conté centenars de petits animalons que desconeixia i que són brutals quan els veus magnificats, doncs clar, és l'eina que utilitzo per això. Aleshores, per mi, al principi no era tant aconseguir fotos brutals. Totes les meves fotos que tinc del principi són patètiques a nivell tècnic, però, en canvi, a vegades descobria un bitxo que no estava registrat que vivia en aquella zona. Jo, per exemple, recordo estant a Bali, vaig veure una cosa molt rara, no sabia si era com un sapo en miniatura, per dir alguna cosa, estem parlant de mil·límetres. Vaig començar a tirar les fotos, perquè també hi ha un tema, que és la foto d'oportunitat. Molts d'aquests bitxos, salten, volen. Aleshores, moltes vegades tiro una primera ràfaga només per si a cas el perdo. Aleshores, després de tirar la ràfaga, en aquest bitxo en concret, vaig ampliant el viewfinder. Ostres, era una aranya. Imagina't quin descol·loque pensant que estàs fotografiant una rana i descobrir que estàs fotografiant una aranya. Aquesta aranya té la particularitat que l'abdomen té cara com de lagartija, com de sapo, com de rana. I és una manera de protecció que tenen envers els enemics naturals de les aranyes, els ocells, etc. Aleshores, vaig aconseguir fer una foto més o menys decent, la vaig penjar a Project Noir, i el primer que em diuen és no, aquesta aranya a Bali no existeix. Amb la qual cosa, al trobar un espècimen que se suposa que no existeix allà o que ningú l'ha registrat abans, també és una satisfacció. Ja no et dic alguns col·legues meus, l'Albert Kang de Kuala Lumpur, que ha descobert diverses espècies, fent exactament el mateix que faig jo. Jo he sortit amb ell en algunes zones a prop de Kuala Lumpur i ell és especialista en stick insects. Aleshores, has de sortir de nit, perquè l'stick insect és un bitxo que surt quan es posa el sol, i aleshores el seu interès només és aquest, l'stick insect. Aleshores, clar, a força d'anar a selves remotes, per exemple, en unes illes molt particulars de Filipines, va descobrir, no fa massa, fa un parell d'anys, una espècie que era desconeguda per la ciència. Aleshores, ell organitza cursos de busseig a Filipines. Llavors, ell té molts clients, que alguns són biòlegs, fan fotografia submarina, té contactes. Aleshores, va començar a enviar aquests espècimens que ell anava trobant, que no els trobava, no podia identificar-los, i no sé si porta 3 o 4 ja sota el seu nom, a més, que li posen el seu nom i tot. Hola. Escolteu una cosa, disculpeu-me com a moderador. Portem ja 2 hores i quart. Què us sembla si fem una cosa? Tallem el vídeo perquè si no, no es podrà pujar enlloc, perquè serà molt gran. Deixa de gravar el vídeo i si vols seguim parlant, però com a mínim